Per primera vegada aquest estiu, els joves del projecte Eina de Canovelles s'han pogut apuntar a les activitats esportives. L'Ajuntament ha engegat aquesta iniciativa per promoure la inclusió de les persones amb necessitats especials. L'objectiu principal és que totes les assignatures que facin puguin ser amb la resta de companys de la resta de grups, variar el tipus d'edat, tant si són petits com si són grans, i a més poder participar amb ells. Va haver-hi una demanda per part de les famílies en la qual pues, demanaven aquestes activitats d'estiu per a aquests joves i per a aquests nens, i nosaltres considerem que és una oportunitat més perquè aquests nanos pues, formin part de les activitats normals que es fan al municipi. Eina compta amb una vintena d'inscrits durant tot el curs i a l'estiu s'hi han apuntat 5. Els ajuda a relacionar-se, conèixer altres nois i noies i a fer esport. Aquest matí he jugat a badminton i després a futbol. Després jugar a bàsquet. Després jugar al peto i jugar a pilota i fent estiraments. Els monitors també organitzen activitats d'inclusió com aquesta perquè visquin en la seva pròpia pell el que se sent quan es té una discapacitat.